passaven les 7 del capvespre quan la família reial ha sortit del Palau de Marivent per fer el tradicional posat de l'estiu davant dels mitjans que els esperaven. Enguany, totes les apostes apuntaven que la fotografia de l'estiu de la família reial seria justament als jardins, ara que fa gairebé 3 mesos que s'han reobert al públic i davant d'alguna de les escultures de Joan Miró i que la família ha cedit perquè facin d'exposició permanent aquí als jardins de Marivent. Doncs bé, abans de començar aquest acte, el director de comunicació de la Casa del Rei ens ha explicat que precisament i efectivament aquesta era la voluntat de la família reial, que s'ha cercat un indret on poder fer aquesta imatge als jardins, però que no han trobat enlloc on la setantena de mitjans acreditats ens poguéssim moure i poguéssim fer feina de manera més o menys còmoda i que, per tant, s'ha retornat al posat davant el tradicional Palau de Marivent. Enguany, com bé deu, ha estat un posat curt, ha durat menys de 10 minuts, ha estat un posat de poques paraules, de poca relació amb els periodistes més enllà de la salutació de cada any, i ha estat un posat, però, que hem vist el rei més relaxat que altres anys. Ja fa 4 anys que repeteix aquesta imatge. La família reial surt de la seva residència estiuenca del Palau de Marivent per posar davant els nombrosos mitjans de comunicació que esperen per retratar-nos. Vestits de manera informal, amb tons clars i blavosos i amb semblants relaxats i somrients, el rei Felip, la reina Letizia i les seves filles han saludat els periodistes i mitjans gràfics i s'han col·locat per la fotografia entre xiu-xiuejos i mostres de complicitat. 8 minuts han estat la família reial davant de les càmeres, sense gaires missatges més que un quina calor del rei i un que passa un bon estiu als periodistes. El tradicional posat és el segon acte del rei a Mallorca aquest estiu, després que divendres va rebre en audiència el president del Parlament, la líder del govern, el president del Consell i el batle de Palma. L'agenda reial continua els pròxims dies. Divendres vespre els reis rebran les autoritats de les illes i una representació de la societat balear al Palau de l'Almudaina. Dissabte, Felip VI serà present a l'entrega de trofeus de la 36a Copa del Rei. Enguany, el despatx d'agost es tornarà a traslladar a Mallorca i serà dilluns matí quan el rei rebi el president del govern central, Mariano Rajoy.